Vaig explicar l'exercici 1 de la pàgina 112. Diu, fixa't en la manera com estan col·locats els números, copia en el quadre i calcula. Vaig explicar com se col·loquen els números i per a fer la suma i per a fer la resta. Recordeu que el 75, abans de la coma, tenim les unitats i les desenes. Després hi ha decimals, dècimes i centèsimes. I col·locaré la coma sempre ha d'estar baix de l'altra coma, és a dir, que el 4 seran les unitats, la coma ha d'estar, veieu, en companyia de l'altra, baix de l'altra, d'acord? I una desena, ficarem 6 dècimes, 2 centèsimes i 3 mil·lèsimes. A l'hora de sumar, si da no tinc res, és com si fos un 0. 3 més 0, 3. 2 més 2, 4. 6 més 3, 9. I posa la palanca, la coma, per a passar a l'altra part. Si no la fique, després s'oblida, d'acord? 5 més 4, 9, 7 més 1, 8. Vaig explicar ara la resta. La resta, 8 és 2, recordeu que en les 2, en la unitat, és com si tinguera així una cometa amagada. Per tant, eixe 9 ha d'estar baix del 2. Perquè així són 2 unitats i així són 9 unitats, d'acord? Les unitats amb les unitats. Per a restar, al costat ficaré zeros per poder restar. I aleshores faré de 6 a 10, 4. L'1 baixa i li suma. 7 més 1, 8. De 8 a 10, 2. Com he dit 10, l'1 baixa. I poso la coma per a que no m'oblide, d'acord? 9 més 1, 10. De 10 a 12, 2. Em porta 1. De 1 a 10, 9. Em porta 1. I de 1 a 8, 7. I això seria la resta en decimals.